Berlín, una ciutat i dos mons. Començarem ubicant-nos en el temps. Tot seguit introduirem el tema. Explicarem per què es va construir el mur, les seves conseqüències i la caiguda del mur. La Guerra Freda és una de les conseqüències de la Segona Guerra Mundial, principalment entre Estats Units i la Unió Soviètica amb els seus respectius aliats o països satèl·lits. Entre ells hi havia molta tensió política, militar, amb mútues amenaces i intents d'expansió per arreu del món. Especialment a Alemanya, ja que l'Alemanya nazi no només va provocar la guerra, sinó que a més la va perdre. És per això que van dividir-se-la en 4 potències: França, la Unió Soviètica, Anglaterra i Estats Units. De manera que la capital d'Alemanya, Berlín, va quedar a la part soviètica. Al ser la capital, van acordar dividir-se-la. Cada una de les 4 grans potències administrava el seu propi sector de la ciutat. La banda oest era un bloc capitalista i amb els anys es van unir per crear la República Federal d'Alemanya. La banda de l'est era un bloc comunista i la van nombrar República Democràtica d'Alemanya. Aquest era un estat controlat per Rússia. Com que no es prohibia la migració de Berlín Est a l'oest, 2,5 milions de ciutadans van decidir fugir de la dictadura comunista i migrar al costat occidental, on hi havia més oportunitats i llibertat. A més, Berlín Oest podia enviar fàcilment espies a la República Democràtica d'Alemanya per conèixer els seus avenços tecnològics, militars. És per això que la part russa es va veure amenaçada i va construir un mur per dividir la ciutat, construït la nit del 13 d'agost de 1961, sense avís previ. Era un mur fet de lloses de més de 3,5 metres d'altura, les quals estaven reforçades amb cables d'acer. Per assegurar l'eficàcia, estava rodejat de reixes electrificades, búnquers i gossos policies. A més, amb torres i policies armats vigilant les 24 hores. El mur envoltava tot Berlín occidental, 155 quilòmetres de mur. Berlín capitalista era una illa de llibertat enmig d'una dictadura. A conseqüència d'això, moltes famílies es van separar. Inclús van haver-hi cases que van ser dividides per al mur. El mur s'alçava i era igual al que hi hagués pel mig. Els ciutadans de Berlín Oest podien arribar a sortir d'ell per anar o bé a Berlín comunista o bé fora la ciutat. Podien traslladar-se amb permisos puntuals que permetien passar un determinat temps en vigilància a les zones comunistes. Molts cops, les autoritats russes es negaven principalment per evitar espionatges, però també ciutadans de l'oest volien el permís per visitar els familiars i molts d'ells no el van aconseguir. D'altra banda, els habitants del bloc comunista tenien prohibit creuar. Durant aquests anys, molts intentaven creuar el mur sense èxit. 262 persones van morir en l'intent i 1.000 van ser arrossegades per la policia. Els ciutadans de Berlín, en conèixer les impossibilitats que hi havia per creuar d'una banda a l'altra, van desenvolupar estratègies i invents. Molts es posaven dins de l'interior de rodes per guardar cables. Altres feien túnels subterranis. Fugien en globo i inclús es va dissenyar un cotxe amb poca altura i així poder creuar per sota de la barra ràpidament per arribar a l'altra part, entre altres invents. Berlín va estar dividida durant 28 anys, en els que l'economia, la tecnologia, la cultura avançaven a cada part de la ciutat. Era una ciutat i dos mons. Quines diferències hi havia? En primer lloc, Berlín Est era una dictadura comunista, com bé hem dit, on la llibertat dels habitants era limitada. Com per exemple, la prohibició de l'ús de texans en aquest bloc, ja que era un símbol d'Estats Units i, per tant, de la llibertat.
Els ciutadans només podien viatjar a llocs comunistes, com Cuba. No podien escollir els estudis que volien fer, sinó que segons la intel·ligència dels habitants el govern escollia. La música de les potències capitalistes estava prohibida, i també les seves pel·lícules. És per això que Berlin Est va crear un estudi cinematogràfic, on es creaven pel·lícules pròpies aptes per als habitants. S'alimentaven del que es produïa a l'estat, aliments de temporada, sense varietat. En conclusió, les parts comunistes d'Alemanya vivien el dia a dia amb una economia de subsistència. Això va causar que, en comparació a les parts capitalistes, tinguessin una tecnologia obsoleta. A finals dels anys 80, la Unió Soviètica estava vivint una crisi. Els oposats al règim van aprofitar la debilitat del govern comunista i es van organitzar manifestant-se. La Unió Soviètica no va impedir-ho, ja que veien perfectament que ja no podien imposar més la seva ideologia. Els manifestants van derrumbar el mur el 9 de novembre de 1989, 28 anys separant la ciutat. Va ser un moment emocionant per totes aquelles famílies que des de feia 28 anys no es veien i per aquelles persones que mai van poder trepitjar Berlín capitalista. Durant diversos anys encara es podia observar diferències ideològiques, culturals. Avui en dia es poden observar trets característics de cada bloc com l'arquitectura i els semàfors, però a mesura que passa el temps es troben menys diferències.